En nom de tota la comissió de la Falla Isaac Pere Méndez Núñez, us agraïm vostra assistència i esperem que passeu una vesprada agradable en la nostra companyia. Desfilarà dins d'uns moments la comissió de nostra falla, avillada amb el vestit regional i acompanyada per l'atenta mirada i els aplausos de tots vosaltres, que avui es somreu en la vostra presència. Per a moments després d'exposar-vos baix l'incomparable marc d'aquest escenari cuidadosament preparat per a l'ocasió a tota la nostra comissió femenina, tant infantil com major, del present exercici. Si tiene buen juego. Familia Ríos Nebot. Niño José Vicente García Fernández y familia de Aro Iranzo. Familia Ortega Sánchez. María está ahí, tengo a la niña, pero no sé qué será. La abuela, la abuela. Familia Paredes Morillas. Ven aquí, que te doy que papilla. Familia Lecey Castellano. Familia García Molina. Familia Valverde de la Fuente. ¿Qué ha tenido cargada de ropa de todo? Por favor, el dueño del coche matrícula V2819 pase a retirarlo.
la familia repartía. Sí. Familia Gómez Lluc. Se parece a los padres de mi Raquel Gil y Aosa Mamazao. Si es que no la había visto. Yo no la había visto seguro. Álvaro Ortigosa Don, Isidro Campos Soriano. María Teresa Muñoz Blanco, Milagros Ferrer Navarro y David Rubio Amarillo. Gemma Alonso Hernández. Y como punto final, Isaac Peral Méndez Núñez. Preguem a les nostres falleres majors i president que passen a reunir-se en la seva comissió. fem un xicotet incís en la nostra presentació per a rebre com es mereixen. A la... Julia Sánchez Prieto.
Fallera Mayor Infantil de Valencia, Nina Carmen Serrano Moronat. Com a record del seu pas per aquesta presentació, desglossarà amb les seues sempre meravelloses paraules. Per favor, Joan Antoni. Bona vespre, manifestadors. A la Fallera Mayor Infantil de València, xiqueta Carmen Serrano Moronat. Opinem que el Redentor, fent un favor especial, digué: ahí va el meu regal. Particularment l'he fet. És el millor angelet del més gratós candor. A mi se somriure que te destaca, complaent-nos de forma molt exquisita, revivint el sorollós esclafit de la traca que com tu a la festa li dones vida. Siguent un cant d'encès de primavera que es naix amb el desig de l'alegria dedicat a tu, Mònica, per ser la primera portadora de la més dolça melodia a l'empol de nostra València fallera, que dins a tu te rendirà sa pleitesia. Demanem un fort aplaudiment a esta representació de la dona valenciana a la que despedim desitjant-les que siguen molt felices amb el seu regnat. Gràcies i fins sempre. Poeta y gran amigo que es Joan Antoni Pot i Varela. Señor presidente, señores y caballeros, bona vesprada tinguin tots. Ja estem de nou així, carregats en un any més, per a fer de mantenidors amb molt de gust en este bonic ministre. Gràcies, vos done, per la vostra atenció i el vostre aplaudiment. Ara, així queda jo per a seguir endavant esta exaltació. Tenim ja tota la cordonora final de l'estrall dels Falleres Majors, que tan dignament ens han representat en el curs de l'exercici la nostra senyera. Vinga, força aplaudiment.
en esta data campanera, tota l'estima que per tu senta mostrant en este gran moment, el seu sentiment a la seva manera, ofrenant-te tots amb nostra presència fins del més fort del cor, el més dolç i candorós amor, com dignes fills d'esta regió. Tu sempre seràs nostra bandera, nostra guia, nostra fe i nostre pare. I en jamais ningú podrà llogar humillar-te, fantàstica senyora. Estimats amics, per tots els presents de salut de la senyera, personifica i representa a la nostra comunitat, al igual que la bandera vermella i groga representa Espanya i tots els representants del món a les diverses nacions entre tots els països del món. I la comissió avui s'enorgulleix de fer un homenatge a la nostra senyera en este acte de la exaltació de les nostres noves falleres majors. Avui la volem fer viure i compartir-la com a la mare que devem de respetar, venerar i defensar en tot moment. De lo contrari se sentirien un conflit d'esta terra, que és com a renaixer i seguidament anar disfrutant de tots els encants que dins del seu clima ens provoquen. Tal volta se preguntareu per què aquest sentiment fins a ella i té la seva explicació, com veureu. ¿Qué hace mamá? Senyera és femení, mare és femení, fallera és femení, festa és femení i també com un gran muntó d'elements tant com personal, com vegetal, com mineral.
Ya cogerá mi sobrina. No podía ser. Després d'esta diversitat de composicions, en la que sempre el presente ha sigut la senyera, que tan artísticament ha anat fent-se mostrada endavant de tots nosaltres, a l'entorn del grup de les 12 taules, fent anuncis de les noves falleres majors de l'exercici 1992, la meva missió en aquest precís moment és sol·licitar la presència d'ells per a que siguin rebudes per els seus respectius presidents. Així, Lluís, jo rogue que la xiqueta Lorena Servián Castillo faça el seu acte de presència per a ser rebuda amb tot el nostre carinyo en forts aplaudiments. Avant, bonica Lorena! Passarà el mateix davant de Nostra Senyora? Anem a provar. Avant la nostra fallera major, Rosa Calvillo Romero. de les bandes entre les noves regines de Guari i les que van deixar avui el seu regnat, demanem als presidents apugen amb les falleres majors i cívics.
una vegada reculles nostres falleres majors de 1991 dels Carrós, anem a procedir a l'intercanvi de baldes. Sol·licitem la presència en aquest escenari d'una representació de la Comissió Infantil portant les bandes de nostres noves falleres majors. Sin problemas. Ara, nostres falleres majors de l'exercici anterior imposaran als nostres estandards una llaçada en record del seu reinat. Y a Lorena, como nueva fallera mayor infantil, le deseo que tenga un reinado muy feliz. ¡Viva la falla Isabel Méndez Núñez! Me parece que fue ayer cuando en este mismo lugar fui nombrada fallera mayor de la falla que está esperando el Núñez. Y como sin darme cuenta, ha llegado la hora del relevo. Pero en todo este tiempo que ha durado mi reinado, he tenido ocasión de conocer mucho mejor al mundo interior fallero, sus gentes, sus actos, y a muchísimas otras falleras mayores. Ha sido una experiencia que nunca olvidaré, y a vosotros, Lorena y Rosa, os deseo que tengáis un reinado muy feliz como nuevas falleras mayores de nuestra falla. Isaac Peral Méndez Núñez. ¿Qué puede decir? Que todavía no me lo creo. Me parece
verme convertida en fallera mayor de esta comisión infantil. Eso sí, quiero agradecer a la persona que más me quiere en este mundo el sacrificio, el esfuerzo y la ilusión que ha puesto en mí, para que hoy pueda ser nombrada fallera mayor. Gracias, mamá. Queridos amigos, hoy me siento muy feliz, pues siempre soñaba ser la fallera mayor de esta comisión. Y por fin, este sueño se ha hecho realidad. Como la mayoría sabéis, no soy valenciana de nacimiento, pero lo soy de adopción. Sin renegar de mis orígenes, llevo a Valencia metida en mi corazón. Y me siento tan mujer valenciana como las demás. Y muy orgullosa al lucir el vestido de fallera, como una valenciana más. Espero y deseo ser la digna fallera mayor que nuestra comisión merece. ¡Viva la mujer valenciana y viva la falla Isaac Peral Méndez Núñez! Boniques paraules per a rebre a aquestes noves vecines de l'exercici 91-92. Joan Antoni. La falla Isaac Peral Méndez Núñez, a la seva fallereta major infantil de l'exercici 1991, xiqueta Aroa Ortega Quemar. En el cor el portarem, dolça xiqueta, per tot el que ens ha sofrenat amb ton candor i ta beltat, gentil i graciosa grandesa. Questa simpatia tan graciosa capollez fragant de primavera i la sonrisa fresca i frianera t'han fet la joia més preciosa que sempre ens farà recordar el teu regnat venturós, sentint-se el falleret joiós per l'encant que li has donat a la teva humil comissioneta en aquest exercici del 1991 on li has oferit a cadascú la teua virtut tan concreta. Que delícia haver-te tingut tot l'any al nostre costat disfrutant del teu regnat i per tot lo que nos has volgut. La falla Isaac Peral Méndez Núñez, a la seva fallera major de l'any 1991, senyora Concepció Silla de Lloc. Flameja la nostra senyera al vent i vol triomfar com el teu cor emocional, fragant i bonica fallera. Per ton esclat de simpatia i ton verdum de Shakespeare, donant-li fragància al fallet en la més sana alegria. Cuid la teua boca de clavell coronat amb una rosa on el foc del sol se posa fent l'amor el viu en ell, ens deixa ja fins d'ara i en aquest instant precís haver-se sentit en el paradís per tot allò que ton candor empara. La nostra comissió ha s'engalanat molt virtuosa i bonica, ja que tota en tu ho personifica amb tos virtuts i ta bondat, els sentiments a nostra festa i l'amor a nostra falla, com a fallera major de talla i a tot el món conquesta. A Déu te diguem de tot cor, sempre estaràs en nostra ment,
jamais seràs passat, sinó present, maravillosa fallera major. A la xiqueta Lorena Sevillán Castillo per proclamar-la en la seva fallereta major infantil. Al veure tan guapa i bonica, a tu, els fallerets t'han elegit, tots units i amb un sol crit per tot l'encant que te personifica. Pues eres una roseta bredana que tot en tu derrama bondat, la més teua qualitat que a nostra comissioneta engalana, regal del seu reblit d'alegria, formant un goig, fet ben somniat, acollit al caliu del nostre llar, amb la més fragant harmonia, com un claror de lluna encesa que a tota la comissioneta il·lumina en ixos ulls que tu tens, Lorena, de dolça i encantadora princesa. La teva comissió ja te festeja i el títol més bonic t'ha atorgat perquè te mereixes de veritat i unànimament t'exalteja en este dia ple de ventura que la vida t'ha deparat, desitjant-te un meravellós regnat amb tota la sinceritat més pura. Senyora Rosa Calvillo Romero, fallera major d'este exercici de la falla de Xapeal d'Endermont. Com un raig de sol, tu eres la més bonica i perfecta il·lusió, amb les teues de moltes maneres, per a ser la nostra representació. Pues eres una rosa perfumosa i bredana, amb magnífics colors fragants, afincada en esta terra valenciana, a l'envolta de tots els majors encants. Eres encant, el viu testimoni del nostre bon cuidat jardí, que engrossarà el nostre patrimoni, el de la teva falla i el teu destí. I avui la comissió t'exalteja i el títol més gojós te dona a tu, i contenta i feliçment festeja el gratós carinyo que sent per tu. Ja que eres la nostra falla confundadora i contemplant de lluir el nostre platge, com la més guapa i digna llamadora, tots evoquem fent i homenatge. En este dia venturós i senyalat, amb naix el desig i l'alegria per ton regnat ben guanyat a l'envolt de la teva simpatia i de tot el teu ben saber fer, donant-li a la falla la fragància del teu camí i ton voler amb la més sutil elegància. I d'eixos atributs encantadors, els fallers avui fins a tu s'han volcat molt ufans, contents i salvors, que dignament ostentaràs nostre regnat. Y com no, la nostra porta. Qui se olvida de la nostra porta? Per molt que se vulgui dir a la nostra bonica cor d'honor,
fent-li justícia i proseguir dient-li el piropo just i millor, sempre se quedarem curts per a fer dignament ressaltar tots els seus bonics atributs que tan meravellosament saben aportar. I són la gràcia i la ternura necessària en la nostra festa que l'ompli de la millor dolçura allà on sa presència se manifesta, fent-nos gustosos viure l'aventura a la que tan dignament el faller se presta. La llengua que és precís hem de defendre tots units i en fet lligat. La llengua que escoltarem al bressol amb l'encís de la cançó de nostra mare. La llengua que parlem al sant del vol quan deixem la dolça llar dels nostres pares. La llengua en què tots ens fa cantar nostre himne regional és un tresor. La llengua. Les teves paraules sempre són rebudes en el mateix carinyo que la teua persona. Començarem la falla amb tu i continuem 13 anys després amb tu. No t'han faltat mai paraules per a complimentar a les dones d'aquesta falla i tota la comissió te reconeix com a lo que eres, un gran amic. Esperem que el record que en fem entrega el portes molt prop del cor, una medalla amb la imatge de la Mare de Déu dels Desemparats. Ella serà, des d'ara, la meva companyera fins al meu final de vida. Gràcies. Espera la meva dona, que a aquestes hores està sofrint en casa, per allò de desitjar que tot isca en la falla i sant per a la ment del futur. Desitgem que el primer record de nostra fallera major infantil siga de la seva comissió. Per tant, sol·licitem la presència d'una representació de la comissió infantil per a procedir a la seva entrega. Així, demanem la presència de la delegada de la secció femenina per a que procedisca a la seva entrega. A continuació, i ja com a punt de finalitzar aquest acte, donem la benvinguda a les falles amigues que han tingut el gust d'acompanyar-nos avui. Per favor, demanem presidents que baixin a les nostres noves falleres majors per a rebre aquestes comissions.
També la família Ortega Calvillo vol fer un present a Rosa. Sandra Ortega a Rosa también. Familia Ortega Bautista a Rosa. ¿Qué queréis? ¿Que me vaya otra vez? Continuemos en el Falla Enríquez. Falla Islas Canarias Trafalgar, con su presidente José Huertas, fallera mayor Mónica Garrigues, presidente infantil Juan Carlos Taparí y fallera mayor infantil Lucía Gómez. Falla Maestro Gaby Marino Aldeza. Presidente Francisco Raga Márquez. Fallera mayor Elisa Pérez Blasco. Fallera mayor infantil Carolina Tue Sánchez. Amb el seu president José Comeche, María Dolores Canvi, fallera major, presidente infantil César Romà y fallera major infantil María Esperanza González. Falla Mayor Moraira. Presidente Francisco Alexandre Antequera. Fallera mayor Desiree Martínez Martín. Presidente infantil Víctor Soro Martínez. Fallera mayor infantil Laura Martín Corte. Falla Justo Vidal, Mercado del Cabañal.
algún representante de la falla, José Aparici, presidente infantil, Óscar Aparici, fallera mayor infantil, Isabel Navarro. Presidente Domingo Bou, fallera mayor Mari Carmen Romero, presidente infantil Eric Vicente Sebastián, fallera mayor infantil Sabina Gutiérrez. Presidente Miguel Pellegrini, fallera mayor Irene Millán, presidente infantil Pablo García, fallera mayor infantil Nuria Pellegrini.
Presidente Enrique Salazar. Presidente infantil Vicente Puig. Fallera mayor infantil Sonia Furió. Presidente José Vicente Mondragón Rodrigo. Fallera mayor Mari Carmen Tomás Seca. Presidente infantil Miguel Colgado Tomás. Fallera mayor infantil Tania Silvana Jiménez. del sector Cañaveral, Grau Nazaret, Alberto Cati y Juan Mateu.
El acte de la presentació ha finalitzat, però encara n'hi ha més. Com a fi de I que esperem siguen de l'agrada de tots els nobles. Moltes gràcies i fins sempre. La María la Mari estaba vestiendo la loa. Si viene mañana, pero si no me sobra, pues
Thank you.